Marta Fairent, soc investigadora del grup Moving de l'UPC. Ens dediquem a investigar en modelització, visualització i realitat virtual aquí a l'UPC. Presentem un sistema innovador de realitat virtual format per projectors, una pantalla de 2,70 m per 2 m i amb sistema d'interacció i software propi per aplicacions com la medicina, herència cultural, paleontologia, disseny industrial, hi ha moltes aplicacions. El sistema consisteix en una paret que permet visió estereoscòpica. Utilitzar un PC i dos projectors per fer aquesta visió estereoscòpica permet visualitzar models amb alta resolució i amb tres dimensions. En els models mèdics el que fem és, a partir d'unes dades d'escàners o de resonàncies magnètiques, nosaltres reconstruïm el model tridimensional d'aquest tros del pacient i a partir d'aleshores es pot inspeccionar tant la pell, com els ossos, com els òrgans, com qualsevol dels trossos que tenim per dins. I és molt útil per aplicacions com, per exemple, el diagnosi, ensenyament en medicina, planificació quirúrgica, etc. La llanterna màgica, de fet, és un sistema d'interacció. Ens permet interactuar amb un model. Habitualment ho fem servir pels models mèdics, perquè són models de volum que permeten veure l'interior i l'exterior a la vegada en el mateix moment. I això facilita el fet que el metge pugui saber per on ha de fer una incisió o com entrar a un cert punt d'interès de dins del pacient que li pugui interessar. Es va fer un projecte amb l'Institut Català de Paleontologia per fer l'escanejat de les peces que havien trobat del Pierolapithecus catalanicus, en Pau, que li diuen, per poder fer una visualització 3D i una mostra d'aquests ossos que s'havien trobat amb un projecte conjunt que tenen una instal·lació d'aquestes en el Museu de l'Institut Català de Paleontologia a Sabadell, en què es permet que l'usuari pugui inspeccionar cadascun dels ossos que es van trobar en aquesta excavació en què es va trobar en Pau. Jo vaig estudiar informàtica i quan vaig acabar la carrera va sortir una beca d'investigació en el grup en el que ara estic. Em van agafar per fer aquell projecte d'investigació que va acabar sent la meva tesi doctoral i des d'aleshores aquí estic. Amb aquest sistema aconseguim reduir el cost d'un sistema de realitat virtual d'aquestes dimensions bastant. Bàsicament perquè utilitzem components més comercials. Els projectors que utilitzem són projectors comercials, projectors que no costen un dineral, i el PC també és un PC, diguem, domèstic que un pot comprar per tenir-lo a casa. El fet d'anar reduint el cost dels components fa que el cost del sistema també es redueixi. O sigui, aplicacions, la realitat virtual en té moltes i en molts àmbits. Per tant, no ens tanquem portes a res.